Les ciències del laboratori clínic estan sempre en constant evolució perquè anem incorporant nous biomarcadors, nous algoritmes i noves metodologies. Això fa que en aquests últims anys qualsevol laboratori estiguem en una cartera de prestacions que gairebé fàcilment pot arribar a les 5.000 proves de laboratori. Aquestes proves han de ser ben utilitzades pels metges peticionaris i això no sempre és fàcil, perquè hem de demanar-ho quan toca i en el moment que toca. Si realment al laboratori volem ser un laboratori que aporti valor, el que hem de fer és fer allò que toca i ser capaços també de detectar allò que no toca fer per poder eliminar-ho. En el laboratori això ho fem de dues maneres diferents. Una és aprofitant les eines potents de la informàtica. El nostre sistema de laboratori té ja un centenar de regles que el que fa és afegir o treure proves en funció de les necessitats o no d'aquestes proves. I això encara serà més evident i en podrem treure més profit quan podem integrar de manera efectiva el que en diem sistemes de detecció o sistemes digitals d'ajuda a la decisió clínica i també fins i tot la intel·ligència artificial. Però hi ha una altra segona via que fem servir, que jo crec que encara és més potent. La segona d'aquestes vies és fer que el facultatiu del laboratori surti i vagi a integrar-se al màxim possible amb el procés assistencial, compartint comissions, comitès i també les reunions amb cada servei clínic especialista. Aquesta serà la manera de que puguem participar encara més i fer-ho molt millor i realment desenvolupar RightCare. Desde Radiología tratamos de abordar esta situación de la adecuación de la demanda desde diferentes perspectivas. A nivel de la solicitud, lo que buscamos es proporcionarle al médico un petitorio con un entorno lo más amigable posible para que pueda identificar precisamente las pruebas que ya se le han realizado y los resultados y a la vez tenga información sobre cuáles son los riesgos y las limitaciones de las pruebas que él mismo puede proponer. Por otro lado, también hacemos una revisión exhaustiva de las pruebas que nos llegan, de las solicitudes que nos llegan, con el objeto de comprobar si verdaderamente se adecuan al motivo de solicitud del paciente y por otro lado también para seleccionar el protocolo de la exploración más adecuado para dar respuesta a la pregunta y sobre todo adecuarnos a las limitaciones o peculiaridades que pueda tener el paciente. En nuestros informes también tratamos de aportar la mejor información posible, no solamente en cantidad, sino también en calidad, y al mismo tiempo aportar recomendaciones para que orientar al médico sobre cómo complementarla cuando sea necesario y qué pruebas no es necesario volver a realizar. Participamos también activamente en la elaboración de los protocolos y de las guías clínicas y también en la evaluación de su efectividad. Colaboramos de una forma regular en los comités interdisciplinarios, muchos de ellos oncológicos, en los cuales no solo se deciden cuál es la mejor opción terapéutica para los pacientes, sino también cómo debe de hacerse la evaluación diagnóstica completa del paciente y sobre todo el seguimiento de la respuesta a los tratamientos. En resumen, ¿qué es lo que hacemos? Tratamos de trasladar a los médicos y a los pacientes ese conocimiento y esa experiencia que tenemos sobre las pruebas diagnósticas con el objeto de que se seleccionen aquellas que son más adecuadas para el paciente y evitemos malgastar esfuerzos y recursos en pruebas inútiles. Us parlaré dels diferents punts en el procés del diagnòstic, que és el que fem al Servei de Patologia, punts de millora per donar aquest RightCare, i en realitat hi ha diferents punts. A l'inici de tot, nosaltres recepcionem les mostres i el petitori de les mostres que estem rebent l'estem redissenyant per optimitzar-lo i l'estem redissenyant juntament amb el Departament d'Informàtica, amb coordinació de quiròfans, infermeria i metges i també amb la subdirecció mèdica. Un cop les mostres ja estan dins del servei de patologia, s'han de processar per obtindre aquest diagnòstic. En aquest punt estem incrementant l'automatització de tots els processos, és un punt també de RightCare, i també estem incrementant la traçabilitat de cada un dels punts per on passa aquesta mostra, que pot ser teixit o sang. Des del punt de vista del personal involucrat en obtindre aquest diagnòstic integrat, el que estem fent és definir subespecialitats, i no a nivell facultatius com metges, patòlegs, farmacèutics, hematòlegs o biòlegs, sinó també des del punt de vista administratiu i de tècnics. D'aquesta forma s'incrementa moltíssim la qualitat de tot el procés englobat.
Un altre dels punts de Right Care amb el que estem treballant de forma intensa és la part de certificacions i acreditacions. El Servei de Patologia està certificat per la ISO 9001 des de fa molts anys, però a més disposa abasts d'acreditació de la ISO 15189 amb diferents tècniques i estem intentant incrementar els abasts d'aquesta norma ISO. I un últim punt que voldria ressaltar és que molts dels professionals del Servei de Patologia participem de forma activa als comitès multidisciplinars oncològics, majoritàriament. Això és un punt també de millora de Right Care, i així aconseguim donar el resultat, el diagnòstic integrat òptim pels nostres pacients en l'era de la medicina de precisió que ens ha tocat viure.